Coincidint amb l'aniversari 50 dels capgrossos, l'Ajuntament decidí que ja era hora que els gegants contraguessin matrimoni. Puntual, a les 6 i quart del capvespre, el batle exercit com a mestre de cerimònia en l'enllaç d'en Lluís i na Maria. Hi ha molta gent que se'ls estima molt i la veritat és que ja era hora que es casessin, perquè tant de temps de viure en pecat no podia ser. Els més menuts no s'han volgut perdre la cerimònia. Unes noces com les d'avui no se celebren cada dia. A més, els gegants de Llumassanes, l'avi Perico i l'àvia Gadet, i els d'Es Castell, en Jaume i na Roser, han estat els padrins. He vingut a veure com ens casen amb els gegants. No sé, vaig pensar, serà divertit veure el casament d'Anna Maria i en Lluís. No, perquè tots els gegants que es casin, això no es veu cada dia. No, no, cada dia no, perquè, no sé, jo crec que seran els primers de Menorca que es casin. Veure la nòvia, com va vestida. Jo crec que és molt original aquest casament, no sé. La boda d'en Lluís i na Maria. Per animar aquest dia tan assenyalat, els capgrossos de tot Menorca han assistit a la cerimònia, que s'ha animat també amb un cercavila, música i cançons a càrrec del grup Saixaranga de Mó i la banda de cornetes i tambors de l'O.